amigues del món valencià i especialment del món valencianístic. Estem en la seu de la Fundació Vicent Rebollar i Cerdà en València, diguem el que podríem dir la subseu, perquè la seu central està en Almenara. Avui, gràcies a la gentilea del promotor de Valenciana TV, estem fent una prova per a poder eixir a escampar les nostres intencions i objectius a tot el món valencià. I al dir al món valencià me refereix des de Vinaròs fins a Oriola, com vulgueu vosaltres dir-li, i arribant, per supost, incloent a Requena, a Utiel, Venta del Moro i, com no, a Ademús. Així és que la intenció, la finalitat dels objectius d'esta fundació és el de reviscolar a la societat valenciana, insistit, de tota la història i regne. I en quines àrees? Ho fem en l'àrea social, en l'àrea cultural i en l'àrea econòmica. Per què incloem l'àrea econòmica? Perquè sense una economia ben desenvolupada no podem promocionar ni la cultura ni l'aspecte social que requereix la societat en general. Així que, des d'aquest punt de vista, és en el que dues persones, fonamentalment, Vicent Rebollar i Enric Ramon Pastor, s'involucraren en la fundació d'esta entitat. De moment, a lo que s'estem dedicant més que res és a tractar de trobar col·laboració entre el món que més prop tenim, que és el món valencianístic. Però, no obstant, el que més ens agradaria és comptar en tot el món valencià, que tinga inquietuds i que vulgui a la seva terra i que estigui dispost a fer tot el necessari per a que nosaltres estem, com hem estat en els segles XIV, XV, XVI i inclús el XVII, en la capçalera de lo que no solament és el que diguem Espanya, sinó inclús d'Europa. I per què vam estar en la capçalera? En primer lloc, per la quantitat i la qualitat d'aquells valencians que ja durant la dominació musulmana estaven treballant per estos ideals. I en acabant, en la continuació de quan el valencià, la llengua valenciana, se desenrotllà totalment i vàrem escampar-la arreu de tota Europa, que en aquella època, en el segle XIII, en el segle XIV, en el segle XV, era el món conegut. Així que, de moment, este és el primer contacte que tenim amb vosaltres o amb vostès i que esperem que siguin receptius i que en avant trobem una reciprocitat o un feedback, com diuen les persones més cultes, en tota aquesta societat a la que se dirigim. Gràcies i ens da un altre ratet.